està en un moment exigent. Estem tot just sortint de la pandèmia i a més ara és un bon moment també per fer balanç després de 2 anys de mandat. És obvi que no anem bé. Només cal veure, per exemple, com un 30% dels ciutadans de Barcelona diuen que si poguessin marxarien de Barcelona. S'ha posat de manifest una cosa molt clara. Una suma d'interessos de partit no fa un projecte de ciutat. Tenim un socialisme d'estat conservador i tenim uns comuns que gesticulen, que fan màrqueting molt ben fet, que tenen idees, però que són incapaços de convertir-los en estratègies reals, en canvi significatiu. Nosaltres estem preparats. Hem treballat bé aquests 2 anys, hem tirat endavant iniciatives, hem fet propostes. Hem aconseguit, per exemple, 2 grans pressupostos, els millors de la història de la ciutat. Amb l'últim, 300 milions més per inversions, per habitatge. Hem defensat també la dinamització econòmica amb la qüestió dels locals comercials. Hem tirat endavant iniciatives com la de 22@, posant-la al dia, però també estem veient i registrant fins a quin punt moltes de les nostres iniciatives es queden en poc a l'empara d'aquesta petitesa del govern municipal. No pot ser que encara estiguem pendents 5 anys després de si comprem i de com comprem el gimnàs social de Sant Pau. No pot ser com hem deixat que l'Estat posés a subhasta el nostre front marítim. Els temes de fons de l'habitatge, ni molt menys estem on podríem estar des del punt de vista d'iniciativa pública. I no pot ser que tinguem episodis com el dels treballadors dels serveis socials, que no estan ni ben tractats, ni ben orientats, ni ben dirigits. Nosaltres estem en condicions d'oferir projecte, d'oferir alternativa, futur. Ho farem amb potència, amb claredat, amb connexió, amb complicitat amb la ciutat. No ho farem sols. Aquesta ciutat no es fa sola. La farem mirant endavant, mirant amb la ciutat, construint projecte i guanyant-nos el dret a governar aquesta ciutat. És el que farem, governar-la.